Esquerra Unida i Alternativa de Mollet ha presentat algunes de les propostes per les eleccions municipals on es presenten en coalició amb Esquerra Republicana de Catalunya. Defensen la necessitat de cuidar tots els barris, vetllar per una salut pública, protegir les zones verdes i situar-se com a capital del Baix Vallès. La trobada ha comptat amb la presència de Joan Josep Nuet, excoordinador general d'EUIA. Volem ser un projecte de majories, trencador amb les velles formes de fer política, defensors dels serveis públics de qualitat i representants de la classe treballadora. Queremos que Mollet sea de una vez por todas la capitalidad del Baix Vallès, que no lo es, y tiene la capacidad. Moltes gràcies a la gent d'Esquerra Unida i moltes gràcies a la gent d'Esquerra Republicana de Catalunya per aquest acord d'unitat que ha posat la ciutat per davant de tot i que és un exemple, espero, per altres pobles i per altres ciutats.